I el tercer és un nou invent. Cap de l'oposició. No en teníem prou un altre invent, que és el gerent, després en parlarem, sinó que, a més, a part de l'invent del gerent, s'inventen el cap de l'oposició. Miri, ser cap de l'oposició és un càrrec que l'alcalde no pot donar. I no em refereixo solament a fer-ho per decret, com es fa aquí. Suposo que ara votarem l'urgència, sembla que és molt urgent tenir un cap de l'oposició. L'urgència la votarem i es farà un cap de l'oposició. No es fa un canvi de rol, no dic que això afecta el ple, serà per decret. Miri, hi ha una frase que m'agrada. Coacunatura no en tant, salamàntica no en presta. Coacunatura no en tant, salamàntica no en presta. Quina és la metàfora que jo agafo d'aquesta paraula? Ser cap de l'oposició no és una gràcia que dona el govern. És una cosa que s'ha de guanyar. Unint a l'oposició, no dividir-la, guanyar-la amb el seu exemple, guanyar-la amb la seva actuació. I per aquest camí, la persona que ho ha acceptat, aquest cap de l'oposició, no penso que vagi per bon camí. Miri, em quedo amb el que vam fer. Fer un pacte amb tots els grups per educar el màxim de competències aquest moment. Aquesta és la forma d'oposició que trobarà amb el meu grup. Quan parlem d'un tema, tractarem aquest tema i no d'altres. Quan vostè proposi un programa de govern, parlarem del programa de govern. Quan posi sobre la taula la trueta, l'aeroport, el tren d'alta velocitat, el tren convencional, parlarem d'aquest tema. Quan presenti el pressupost, veurem si augmentem els policies, fem una comissaria o altres coses iguals de necessari.